Aquest any el Museu del Prado està celebrant el seu bicentenari. De fet, durant 2 anys l'estarà celebrant. El Prado es va obrir el 1819 i no podíem fer menys que sumar-nos a l'efemèride perquè el Museu Balaguer ha tingut des dels inicis un dipòsit molt important del Museu madrileny. De fet, la institució balagueriana va obrir portes el 1884, però la primera tramesa d'obra ja havia arribat 2 anys abans. Amb 5 tongades diferents van arribar més de 50 obres, amb la qual cosa és un conjunt procedent del Prado molt antic i molt nombrós i de molta qualitat. Això va estar a les sales exposat durant més de 100 anys, fins que una nit d'hivern, el 1981, va entrar Eric el belga i va fer robatori d'algunes peces. Arran d'aquest incident el dipòsit es va aixecar i al cap d'uns anys va retornar. Algunes de les peces que van retornar ja hi eren i d'altres van venir de noves. I el que s'exposa habitualment és menys de la meitat d'aquest gran dipòsit, amb la qual l'efemèride o aquesta idea de celebrar els 200 anys de la creació del Prado era un moment important per treure absolutament tot el que tenim i ensenyar-ho en el context d'aquest marc de celebració. I el Museu del Prado ha estat sempre donant suport al projecte i no només hem fet aquesta mostra, sinó que estem en la redacció d'un catàleg d'aquest fons. L'hem titulat precisament La presència del Prado perquè fa més de 135 anys que a Vilanova el Prado està present. Bé, l'actual dipòsit del Museu del Prado aquí a la Biblioteca Museu Víctor Balaguer està format per un total de 38 pintures, entre les quals trobem alguns dels autors de l'art universal, com per exemple el Greco, Rivera, Murillo, Rubens, Goya o Carreño de Miranda. Entre els gèneres que hi ha representats trobem molts exemples de pintura religiosa, una de les més importants en l'època principal d'aquest dipòsit, que seria el segle XVI, XVII, principis del XVIII. També exemples de pintura d'història, pintura de cort, retrats de la monarquia, de la noblesa, exemples de mitologia i també paisatge centreeuropeu i natura morta.